Bona tarda, professors, companys i companyes. Que lluny veia aquest moment el dia que vaig creuar per primera vegada les portes de la nostra facultat. Un edifici enmig de la ciutat, en aquell moment desconegut. Nervis per no saber què ens enfrontàvem. El cap a tota velocitat imaginant els companys, les aules, els professors, imaginant en aquell moment un futur incert. Els nervis i la por van desaparèixer ràpidament una vegada vaig fer el pas d'entrar en aquell edifici, ara ja ple d'aprenentatges i records. Una aula gran, plena de persones que en res serien companys i amics, un discurs de benvinguda i comença l'aventura. Estudiar educació social comença sent aquell somni a priori innocent de fer del món un món millor. Abans de començar el grau, pensar en l'educació social era pensar en persones ateses, en serveis, en les habilitats que ha de tenir un professional, en estudiar i en estudiar. Creus que dedicaràs 4 anys de la teva vida a aprendre i comprendre col·lectius de persones, i ràpidament te n'adones que, tot i ser així, el grau va molt més enllà. I aquí és quan entres tu mateixa, la persona que ha de ser el més important del teu món. I veus que el canvi que busca l'educació social comença per treballar-te primer a tu, per saber qui ets, què vols, què sents i cap on vols anar. I com més treballes en tu, com més t'explores, t'acompanyes i et reconcilies, més necessari trobes que totes les persones tinguin l'oportunitat de fer-ho. Te n'adones que no som només acompanyants, som també part del canvi. I llavors, després d'observar i estimar el teu món, veus el món dels demés, el d'aquells companys que el primer dia eren desconeguts i ara ja són part del teu camí. I els estimes. Estimes que dediquin el seu temps a una professió tan humana com és l'educació o el treball social. Veus els seus valors, les seves il·lusions i el seu creixement. I et sents orgullosa de formar part de l'evolució humana i professional que han viscut al llarg d'aquest camí. Bé, no tot ha sigut fàcil. En primer lloc, per haver d'obrir-nos de la forma més sincera possible, companys, assignatures com el pràcticum. Jo creia que les classes eren mirar cap a un professor i la pissarra i de cop em trobo allà, poques persones, una ronyana i sense punts. Una por a ser nosaltres mateixos en un espai que amb el temps vam veure que era segur i que va acabar transformant les nostres vivències més amagades per unir-nos encara més. Hem hagut d'estudiar teories i la història de la professió. Hem hagut d'entendre societats molt diferents a les nostres, deixar volar la nostra imaginació, aprendre a adaptar-nos a qualsevol situació crítica, fer els exàmens més inimaginables, com aplicar les nostres habilitats socials, mentre saps que el mirall de l'aula és en realitat una finestra on tots els teus companys i el Paco t'estan mirant com si d'un interrogatori policial es tractés. Hem hagut de fer o estem acabant de fer en el famós TFG. Hem hagut d'equivocar-nos i inclús plorar moltes vegades davant de tots els companys. I fins i tot en algun moment, o a mi m'ha passat, hem pensat que potser no sabríem entrar en un món molt més complex del que pensàvem a primera vista. Però ara, 4 anys més tard, em miro i ens miro, i només veig persones plenes d'il·lusió per seguir formant-se en una professió en constant canvi, en donar el màxim de nosaltres, en no perdre mai les ganes i en transformar, com he dit al principi, el món en un món millor. Però ara amb les eines, coneixements i experiències necessàries per fer-ho possible. Un canvi en el món que comencem ara que sortim d'aquell edifici al mig de la ciutat i ens separem, però com bé sabem i ens han repetit a classe, ser lluny no significa no estar connectats. Estic segura i espero que el món que busquem ens unirà encara més. Gràcies a tots i a totes, als nostres professors, per fer de les classes un espai de discurs i diàleg i un aprenentatge que ha trencat moltes vegades amb l'educació tradicional i avorrida que coneixíem. A les persones que estimo i estimem, per en el meu cas, aixecar-me les vegades que fes falta i animar-me sempre a tornar a estudiar i seguint el consell del Víctor Coopers, papa, mama, Berta, us estimo molt. Gràcies també a tots els que formen part d'una manera o d'una altra de la facultat i a vosaltres, companys i companyes, per haver sigut durant 4 anys part del meu canvi. Gràcies per haver deixat que la resta siguem part del vostre.